Des de l'escenari de l'Àgora Port anem tot seguit a parlar de l'ABC d'aquesta Copa Amèrica, en aquesta edició que viurem intensament des de la ciutat de Barcelona. Alguna vegada us havíeu preguntat com funciona una regata de vela d'aquesta magnitud, d'aquest calibre, movent equips internacionals i fent sobretot estada a espais tan memorables com un port, no? Un port vell? Doncs no marxeu, us convidem a que ens acompanyeu. Volem informar-vos, volem atensar-vos aquesta super regata internacional, la més antiga que es coneix, i de fet aquella gerra, el guardó, la copa, és el trofeu, sens dubte, més prestigiós a nivell esportiu perquè és el més històric. Penseu que la primera edició fou el 1851, la primera America's Cup. Des de llavors ha plogut i força i, per tant, volem saber els conceptes bàsics i a partir d'aquesta competició històrica esportiva, doncs saber com s'han anat avançant amb els esdeveniments, com s'han anat adaptant i innovant en la mateixa competició. Aspectes diferencials que trobareu aquí a Barcelona. Tenim tot el luxe de detalls per part de la event manager de la 37AC, així se la coneix amb el nom abreviat d'aquesta 37a America's Cup. Així que convidem a l'Eva Pizà que ens acompanyi. Un fort aplaudiment per l'Eva, aquesta event manager de l'America's Cup. Una grande, com ens t'acompanya? Bé, ens tornem a veure perquè fa uns mesos, tirem enrere, ja vam fer també presentació d'equips femenins, perquè aquest any tenim la Women's America's Cup de Puig i també amb ganes de veure, juntament amb els júniors, amb els juvenils, com lidien amb aquestes aigües braves. Per tant, benvinguda i enhorabona, perquè quina feinada que hi ha al darrere, sembla mentida. Una feinada, sí, molta. Jo he portat una presentació... Sí, aquí crec que estàs. Perdó, em sap greu. No. Perquè et fan plano curt... Sí, ara, perfecte. Ella és la protagonista, que estava al mig, i al mig ha de ser-hi la mànager de tot aquest event esportiu de l'America's Cup, 37a edició, que, com dèiem, allotjarà aquí al Port Vell 6 equips. De fet, ja estan a hores d'ara traient el caparró. Segur que algun d'ells, de les 150 famílies que es mouen, ahir ens ho deia també un dels coordinadors de logística i operacions, 150 famílies que vindran vingudes d'arreu del món i que trobaran a Barcelona la seva casa. The place to be, the place to sail. Fèiem joc de paraules amb el claim de Barcelona. A hores d'ara, les coses ja estan pràcticament tancades o encara hem d'atar algun cabo? Ojalà, m'encantaria que estigués tot lligat. No, a veure, és un esdeveniment molt gran i llavors hi ha molta preparació. Òbviament anem avançant, no tan ràpid com ens agradaria, però hi ha moltes coses a fer, moltes coses a oferir i molta planificació. Llavors, estem allò en modo crucero, però encara queda molt per fer, perquè encara queda temps també. Exacte. Parlàvem ahir, us fem aquests 5 cèntims que el que estava planificat per fer-se amb temps, amb calma, des que veu saber l'anunci que seríeu el port que allotjaria aquesta darrera regata, ja és el clímax, podríem dir, el zènit d'aquesta America's Cup en la 37a edició, doncs ja veu començar una operativa, us veu posar mans a l'obra i amb pràcticament menys a l'esperat veu poder enllestir tot el que és aquests canvis, aquestes obres, o algunes estan a punt de, però Déu-n'hi-do quin canvi de look que li ha donat al Port Vell. Bueno, això és un dels efectes de l'America's Cup. L'America's Cup fa això, accelera aquests canvis. O sigui, el port explicava que està fent moltes coses, les ciutats, els ports tenen sempre una planificació i l'America's Cup el que fa és accelerar, com al seu moment es va accelerar determinades coses pels Jocs Olímpics. Exacte. Va passar fa 20 anys a València, quan l'America's Cup hi era a València, o sigui, som acceleradors, perquè de sobte hi ha un gran esdeveniment que ve i vols estar guapa, i vols posar-ho tot bonic, i vols tenir la millor Barcelona i el millor port per rebre aquest esdeveniment. Llavors, és veritat que la ciutat i el port s'han posat les piles i és una passada perquè jo crec que la gent que vingui veurà la millor versió de la ciutat i el port, que és maco, perquè els que treballem a l'organització però a més són locals, volem treure pit una mica, no?
venen a casa, mireu que maca que és casa. Tots aquests equips addicionals dels que ja habitualment hi ha, aquestes 40.000 persones, 500 empreses, segur que amb moltes més haureu d'enxamplar la família creixerà també per part del port per poder atendre totes les necessitats que hi hagi al voltant d'aquests equips a nivell esportiu, a nivell mecànic. Ahir parlàvem amb l'Institut de Nàutica també, o concretament des d'un fuster passant per un enginyer concret que pugui estar allà com un pivó més del joc. No, totalment. Nosaltres, com a organitzadors, jo treballo amb AC, que és America's Cup Event, que és l'empresa organitzadora, i nosaltres, al core team, som una sèrie de persones que ara potser som 40 o 50, però és que durant l'esdeveniment arribarem a 200. Perquè, clar, venen gairebé 100 persones només de tele, venen els àrbitres, etapa esportiva, o sigui, és una organització molt gran. Llavors vindrà molta gent. Els equips igual, els equips tenen, que ja estan aquí des de fa bastant temps i els que falten estan arribant, uns equips principals, però després per l'esdeveniment venen famílies, o sigui, els de Nova Zelanda venen amb les seves famílies 3 mesos, perquè clar, sí, llavors, efectivament, com has dit tu, els equips poden anar-hi de 150 de mitja, però en equips grans arriben a ser 200 persones, team members. Però després estan les famílies d'aquests membres dels equips i llavors el volum de gent que vindrà a treballar o a participar directament és molt gran i després el volum de gent que vindrà a disfrutar de l'esdeveniment, això serà una altra cosa. És l'event amb majúscules, sens dubte, i també amb aquesta magnitud que té el guardó, amb ganes delerosos de saber com aniran les coses i que podem seguir com a ciutadania, ja que avui parlem de que la ciutadania és a Port és a ciutadania, doncs els hi posareu molt a l'abast, amb una bona retransmissió, hi haurà una cobertura, que ho dèiem, de manera gratuïta també, vull dir, accessibilitat total, perquè gaudim de la Copa. Total, hi havia una presentació, però la podem improvisar perquè realment... O l'anem passant. L'anem passant, i tant que sí. Jo tenia una intro sobre l'America's Cup, o un vídeo, si voleu, perquè jo sempre dic que allò, una imatge vale més que 1000 paraules, i abans ja s'ha vist un, però és maco per veure una mica... Ui, no hi ha so? Si va una veu en off, doncs la farem escoltar. A veure... Sí? Si no el tornarem a posar. Estem parlant de l'America's Cup, l'ABC d'aquesta prova esportiva, aquesta regata internacional de vela que ens portarà 6 equips. De fet, ja hi són. Si no els tenim avui aquí en la jornada de portes obertes, ja són espiritualment, ja perquè hem fet que avui hem vingut a fer els primers entrenaments, ja els hem tingut ja testejant aquest Port Vell. A veure, ara sí? Diuen que sí. A veure, amb el Sembla que sí. Parlem amb la Eva Pizarra, que és la event manager d'aquesta America's Cup a Barcelona. Uau, em surt un aplaudiment
No em canso de veure els vídeos, No et canses, els poses en repeat, els poses en loop, somies amb ells, amb aquests moments que es viuran aquí a Barcelona, com dèiem, des de mitjans finals d'agost fins a pràcticament tot aquest octubre, que serà trepidant. Imagineu, doncs, aquest pas per la ciutat i el que suposarà. I sobretot perquè no només és tot aquest moviment de persones, no aquest equip humà, sinó que també l'esforç que es fa amb una edició que ja les regles del joc passen per embarcacions ja d'hidrogen, ja hi ha una missió sostenible al darrere, que hi hagi tot el bon fer possible. Realment, tu has dit abans, no sé si se'm sent, sí. Sí. Hi ha una mica de desconeixement. La primera cosa, si em permets una petita intro, de què és l'America's Cup. Tu has dit molt bé, és la competició esportiva més antiga del món mundial. O sigui, el que passa que no és tan popular, però data la primera edició del 1851 i va ser a la primera exposició universal que es va fer a Anglaterra, que la reina, amb motiu de l'exposició universal, va decidir fer una regata com un acte paral·lel. I llavors la flota anglesa, que el 1851 era la colònia anglesa, va convidar a un vaixell americà a fer una regata al voltant de la illa de White. La sorpresa va ser que quan la reina estava amb el seu vaixell a la línia d'arribada, va veure que era la goleta Amèrica, de l'equip americà, que arribava primer. I aquí es va donar una de les anècdotes més singulars de la Copa Amèrica que ha quedat fins ara, i és que va preguntar a la persona que tenia al costat: i qui és el segon? I la persona que tenia al seu costat va dir: Majestat, no hi ha segon. Perquè es veu que la pallissa que li va pagar la goleta Amèrica a tota la flota anglesa, que els americans s'acabaven d'independizar, feia uns anys, perquè això va ser brutal, no? I un dels claims que hi ha de la Copa Amèrica és "there is no second", no hi ha segon, perquè d'aquella primera que els americans van guanyar de tal manera. Llavors, realment, és una competició molt antiga, el que passa que ha sigut desconeguda en determinats àmbits. Aquí a Barcelona, tu deies molt bé, no? Com és que està Barcelona? Sí, perdona, si vols aixecar... No pateixis, no, bé. La singularitat que té la Copa Amèrica és que la guanya pot decidir com, quan i a on l'organitza. O sigui, jo guanyo i decideixo tot, cosa que fa molt complicat guanyar-la, perquè qui l'està defensant, o sigui, quan guanyes la Copa, et converteixes en el defensor de la Copa. I llavors tu decideixes com, on i quan. Això és com si al Rafa Nadal li dius: escolta, organitza el teu campionat preferit. I et diu: a terra, a Mallorca, i saps? M'ho porto a casa. Llavors guanyar és molt, molt complicat. Llavors, quan van guanyar els de Nova Zelanda l'antiga edició, van decidir que per diferents circumstàncies vam obrir un concurs internacional, no? I llavors van decidir Barcelona com a seu, perquè diguéssim que tenia en comú una sèrie de valors, que són aquests que veieu a la pantalla, que compartien, que era el tema tecnològic. O sigui, l'America's Cup sempre ha sigut molt caracteritzada per estar a l'avantguarda de la tecnologia. Heu vist que aquí els vaixells volen, tal qual. O sigui, el que passa és que a cada edició de l'America's Cup s'ajunten els millors enginyers navals de tot arreu i dissenyen els vaixells més ràpids. Barcelona sempre ha estat molt caracteritzada per estar a l'avantguarda de la tecnologia. Després hi ha un tema molt important, la sostenibilitat. Nosaltres naveguem al mar. Abans ho hem vist, la importància de la biodiversitat, a cuidar. És allò, el nostre medi de vida l'hem de cuidar. Barcelona té molta sensibilitat amb això. Llavors era un altre tema en comú. El tema de la inclusivitat i la diversitat. Ara ho explicarem, però la vela té un posicionament, de vegades, una mica elitista, una mica... I això és el que es vol trencar, i és una de les coses que venim a explicar. La competició es podrà seguir gratuïtament per tothom. I divers, perquè és veritat que per primer cop a la història hi ha Amèrica's Cup de dones. Llavors, és una sèrie de valors que compartim l'Amèrica's Cup i Barcelona, després tenim tot això, el vent, que espero que tinguin molt, llavors va ser les raons que vam dir, doncs venim, i aquí estem. I doncs aquí els teniu, no? Aquí tenim els equips
que se les donaran totes i més per poder-se endur aquesta copa i amb el que això suposa, com diu la Eva, no? Del poder decidir ser els reis del mambo de cara a la següent. Vull dir que, uau. És un gran orgull i a més, és un tema de nacions. És tan complicat guanyar la Copa Amèrica que li dona molt de valor, precisament per això. I com veieu, hi ha equips, el Defender, el neozelandès, que és el primer, que podeu veure la base aquí davant, i que serà superinteressant perquè és la base que té més visibilitat pública i, per tant, quan comenci la competició, quan surtin a navegar, la gent podrà veure des d'aquí, des del mateix port, el vaixell, com es preparen i com surten. Això és una decisió d'ells mateix, clar, eren els guanyadors l'any passat. Ei, jo vull al mig del Port Vell, que se'n vegi tot arreu, que sóc l'amo, no? I senyor, de moment, fins a aquest nou o no triomfs, si mantindran o no aquest guardó. Després tenim els anglesos, que és el que es diu Challenger of Record. Quan tu guanyes per la Copa, has de tenir un primer desafiador, que en aquest cas va ser l'Ineos, que és els anglesos, que et desafia, o sigui, tu l'has guanyat i llavors ve algú i et diu et desafio a treure-te-la. Tu l'has guanyat, però et desafio que a la propera te la guanyaré. Crec que aquí és un tema històric que et porten a dins, gravat a foc. Exacte, perquè la van perdre el 1851 i nunca más se ha visto. Llavors, pels anglesos seria molt important guanyar. Després tenim els suïssos, que els suïssos ja la van guanyar a Auckland el 2000, a veure la meva memòria, el 2007, 2003, i van decidir organitzar-la a València. La següent, que va ser la 32 America's Cup, es va celebrar a València fa més de 20 anys. Va ser perquè van guanyar els suïssos i com una de les poques regles que té l'America's Cup és que s'ha de navegar a mar obert, van dir, bueno, ara ja sí que hem de buscar. I València va ser la seu. Després tenim l'Una Rossa Prada Pirelli, els italians, que estan cap allà, tenen la base a prop de Marina Vela. Ja comencem a veure les banderes, és que ja s'han aïsat amb força. Els americans ja sabeu que els agrada. Després tenim els americans, que són molt visibles, i Orient Express, que són els francesos, que estan més sortint a la dreta, que també és un històric de Copa Amèrica. Després, per introduir, com has dit molt bé abans, una de les grans novetats és que hi haurà, a més de la Copa Amèrica principal, amb aquests 6 equips, hi ha 2 competicions més dins de la Copa Amèrica, que serà la de joves, que és l'Unicredit Youth America's Cup, i el Puig Women's America's Cup, que és el de joves i la de dones. El de joves ja s'havia fet abans, però va haver-hi un break i ara allò se retoma. I la de dones és la primera Copa a la història. Uau, un nou al·licient més a l'edició d'aquí a Barcelona. I a més amb una empresa catalana, Puig, que ha decidit allò impulsar, no? Amb la qual cosa encara ratifica més les raons per la qual la Copa Amèrica està aquí, perquè no només la ciutat, el port, sinó que fins i tot l'entramat empresarial comparteix valors. Un gran ecosistema, sí, que se'n deriva. Exacte. Aquí teniu molt ràpid els equips dels joves. Els joves ja sí que aquí, a veure si... Passem de 6 equips principals a les categories de joves i dones són 12. Llavors, hi ha països com Holanda, com Espanya, com Canadà, com Alemanya, Suècia i Austràlia que no competeixen a la principal, però sí hi ha representació, amb la qual cosa no només veurem els principals, sinó els altres 6 de categories joves. Un event per tothom. Un event per tothom, L'America's Cup és de la ciutadania, com aquestes jornades. Por i para Barcelona, totalment. Llavors, bàsicament, tu em preguntaves com es pot veure. Aquí hi ha un calendari, que és hi ha com el timeline, molta cosa, però per explicar. Hi ha diverses fases, això és molt llarg. Comença el 22 d'agost. Apunteu, agendes. Comença el 22 d'agost. Una alarma. I pot acabar com a aviat el 18 d'octubre i com a tard el 27 d'octubre. Per què? Perquè la final és el millor a 7 punts. I llavors es pot fer un 7-0, que home... Seria radical, això. No cal. No caldria d'aquesta manera. O podria ser un 7-6, que seria patir. Que bueno... Llimant allò. Llavors, depenent, llavors hi ha una primera fase, que és la Preliminary Regata a Barcelona,
que és del 22 al 20, 22, 23, 24, 25, 4 dies, que és l'última regata preliminar. Val. I després ja comença el que li diem la Louis Vuitton Cup, que són la competició en el que tots els que es desafien, tots els challengers, lluiten entre ells per veure quin és el millor challenge que competirà a la final al Louis Vuitton 37 America's Cup Match contra el Defender. O sigui, hi ha una preliminar, una de selecció, que són uns round robins que tots competeixen contra tots, i surt el millor dels desafiantes, i llavors agafa el Defender, el mira als ulls i dius, ara tu i jo, mano a mano, al match. Com això és tan llarg, i a més, bueno, hi ha dies de reserva, s'allarga molt amb el temps, no? No, sí, ja veiem que els dies seran molt intensos i mireu quina orografia que tindrà a tot el port, ja des de la fan zone aquí a Bogatell, a les platges, fins, vaja, aquí a la Bocana, no? Vull dir que brutal. El tema és que tu has preguntat, és per tothom? Sí, és per tothom i es podrà seguir i disfrutar la competició de 3 maneres. Des de terra, des de mar i després virtualment. Tele, dispositius mòbils i tot totalment gratuït. Súper. Tot. O sigui, és a dir, a nivell de terra tindrem diverses zones públiques, tindrem el Moll de la Fusta, que és el que li diem el Reis Village, que serà el centre del programa d'entreteniment, i allà tindrem un escenari enorme, allà tindrem stands de totes les administracions públiques que participen, que han fet possible que aquest esdeveniment estigui aquí, patrocinadors, Coca-Cola, Cupra, tots, i un programa d'entreteniment permanent. Des d'aquí es podrà seguir la regata. Després tenim fan zones a Plaça del Mar i a Bogatell. I el mateix, allà tindrem pantalles gegants on la gent podrà seguir la competició, que estarà retransmesa, i un programa continu. O sigui, pel matí hi haurà una programació molt més esportiva sobre l'America's Cup, com van els resultats, quina és la previsió d'avui. Bueno, una mica allò com a la Fórmula 1, no? El pit lane. Estan sortint els vaixells, després hi haurà la part de la retransmissió en directe, i per la tarda, quan ja ha acabat la part esportiva i tots els esportistes estan descansant, aquí comença la part lúdico-festiva. Lúdica. Que hi haurà oferta, concerts en viu, actuacions, i això al final estarà obert fins a les 10-11 de la nit, i la gent podrà venir aquí, prendre's una Coca-Cola, una cervesa, veure una actuació, bueno, serà el place to be, que tu has dit molt bé abans, dins de l'entorn esportiu i de la vela, però és molt més al final que una competició esportiva. Quin event, quin event. De fet, ahir el senyor Pino ho deia, diu, és que serà com la Fórmula 1, serà amb un meló, serà el circuit portat al terreny de la vela, no? Aquí, en tot aquest fan zone, l'Hospitality Village, aquí al mig de tot, i tot el que aneu veient, vull dir que aquest mapa també, que us quedi marcat, el compartireu molt, i de fet la difusió que se'n farà serà extrema, i jo crec que per tot arreu anirem, no? A tots els poros anirem notant l'America's Cup. La veritat és que sí, a nivell de port i amb unes jornades, avui, evidentment, i ahir i demà hi havíeu de ser, anar dosificant aquests missatges de tota la il·lusió que hi esteu posant i tot l'esforç econòmic, logístic, humà que hi ha al darrere. Perquè ens estem menjant una micona de temps, Eva, per anar-ho concluint una micona, que tenim ara també justament a la ponent Álvarez, l'Eva a punt. Què és el que ens voldries aportar ja per últims missatges, highlights d'aquest? Últim missatge, el fet que serà un esdeveniment que és obert per tothom i que tothom pot venir i participar de tot de manera oberta i gratuïta, o sigui, és totalment inclusiu. Abans sortia una imatge del mar, la gent pot sortir a veure-ho al mar també, des de les platges, des del mòbil, perquè la retransmissió es farà en directe als nostres canals, a la nostra pàgina web. Llavors, que la gent es quedi amb el tema que és un esdeveniment molt gran, que val la pena que la ciutadania el disfruti, perquè nosaltres estem posant tot l'esforç no només per organitzar el que hi ha al mar, sinó per organitzar que la gent que som d'aquí, ja que ho podem patir una mica, ho disfrutem moltíssim. Totalment ho deies, no? Que aquest esport que tradicionalment o històricament s'associa a un elitisme, a l'elit que té, qui es pot permetre tenir una vela, un vaixell de vela, impossible, o ser part d'un equip pels costos que representa, però que millor que viure-ho, com deies tu, per tots els elements possibles per aquesta aigua, terra o digital a través d'aquestes retransmissions. Que seguirem a partir del 22
22 d'agost, que comença l'America's Cup, jo crec que fins al 27 d'octubre. Bueno, la final, l'emoció fins al final. Fem porres. Sí, Qui creieu que serà l'equip guanyador? Què creieu? Repassem-los. Teníem els de Nova Zelanda, els suïssos, a veure si podem tornar a aquell. Quedeu-vos amb les cares, també. Ai, aquí, perdona. Hi ha alguns favorits, què creieu? Va, algun nom que surti del públic. Qui creieu? Qui? Suïssa. Els americans també, els cada suïssos. cop que participa. Suïssa. Clar, els suïssos. Qui serà? Ja ho veurem. És el secreto mejor guardado. No se Exacte, sap, no? els italians. A Vilanova ho van fer molt bé. Sí. Oi? Clar, és que tot això comença a Vilanova, després hi havia la d'Aràbia, no? La de Jeddah, i aquí la traca final, Barcelona, a totes, eh? Per tant, seguirem ben atentament el que vagi passant des del port de Barcelona, i avui agraïm moltíssim a l'Eva que ens hagi acompanyat, Eva Pizá, event manager de la 37 AC, aquesta America's Cup, i escolta, un plaer escoltar-te perquè li poses una passió que jo crec que s'ha encomanat a tots, i ara tots cap a l'America's Cup. Us vull veure tots. A veure si a la llarga som aquí dalt, no? L'equip que desitgem, no? Delerosos de veure no tant el juvenil i el femení, sinó que a veure si la història ens fa justícia. Ja va haver-hi, hi ha hagut algun desafió espanyol. Alguna cosa va bé. Va haver-hi, i ara tornem a començar amb els joves i dones, però allà ja s'està treballant. Tothom ha de venir i apoyar. Les dones ens endurem, tant de bo les dones d'aquí, de casa, s'enduguin la copa, sí o no? A veure, exacte, ja ho veureu. Així doncs, moltíssimes gràcies, Eva Pizá. Ja estem entenent millor la Copa Amèrica i ara només falta gaudir-la. Així que, salut, merci per venir a l'Àgora Port, que és casa vostra i ens feu casa. I tant que sí. Salut, seguim. Merci.